Més de 120 voluntaris col·laboren en l'espectacle solidari El somni dels miserables, un espectacle que està duent-se a terme en l'Església de Sants Joans i que té com a objectiu recaptar fons per a destinar als més necessitats. La idea va sorgir fa 5-6 anys, una de les meves botxeries, un dels meus somnis era muntar un espectacle d'envergadures grans, podem dir d'alguna manera, així en l'església de Sant Joans de Cullera. I trobava en aquell moment que la millor proposta que podia tindre per a portar endavant aquest somni era el musical dels Miserables. I la veritat és que aquella botxeria començava a fer-se realitat en el moment en què comencia a dir-li a gent i que tot el món començava a dir-me que sí, no trobava ninguna porta tancada, al contrari, totes les portes s'obrien i finalment ja va ser la iniciativa, la il·lusió i les grans ganes i motivacions que van aportar Quique i Lluís Espàrrocs d'ací de Sant Joans per aportar endavant d'este projecte. Un projecte que en el que han participat més de 120 persones, més entitats i associacions del poble. La primera cosa era de quina manera fem l'adaptació d'un musical de característiques teatrals, és a dir, normalment és un espectacle que sempre s'ha fet a la italiana, és a dir, en un teatre convencional, escenari, pati de butaques i anfiteatre, però convertir-ho en l'adaptació a l'espai de la parròquia de Sant Joan era el primer mal de cap, per dir-ho d'alguna manera, perquè, com veieu, l'espai està dividit en tres zones per a públic, per tant, els actors estan rodejats de públic pràcticament durant tota la funció. Aleshores, això era el primer hàndicap que teníem per a portar endavant aquest projecte. A partir d'ahir, clar, els assajos, perquè he comentat que són quasi 80 persones en escena i no és fàcil. La majoria de la gent que ha participat són amateurs, són actors que fins i tot no han eixit mai com a actors i aleshores sol és la seva il·lusió i aval tot el del món. Gràcies a tots ells, aquest somni ha pogut fer-se realitat. S'ha assajat molt i molt dur en un altre local, en unes mides prou aproximades al que anava a ser les mides d'ací en l'església de Sant Joans i després, últimament, gràcies a la col·laboració d'Espàrrocs de Sant Joans, hem pogut fer molts assajos ací en la pròpia parròquia. I els preparatius, el que puc dir és que han sigut molt sacrificats, els assajos moltes hores patint son, però la il·lusió que ha experimentat tota la gent ha sigut tan magnífica, i ho és encara, cada dia és com viure el somni en cada moment i en cada minut, que val la pena. I sobretot, evidentment, l'objectiu solidari del projecte, tota la recaptació íntegra que se trau en taquilla i de la venda dels CDs i de la venda dels dossiers anirà destinada a pal·liar les dificultats econòmiques de moltes famílies necessitades que malauradament en Cullera en són moltes. Jo me'n recordo que quan Julio mos va fer la proposta, pues, a uno sempre li tira que barrer, és com obrir-te a casa. Tindre l'experiència d'obrir casa, obrimos casa sempre ens costa, no? Perquè és un poc la teva intimitat, no? Obrir el temple i tal, però jo crec que ha sigut, està siguent molt positiu, ens ha ajudat molt, ha creat una comunió, és a dir, fent molta gent de diferent manera de pensar, que ens han juntat en aquest projecte, i bueno, el fi, pues, que són els pobres i els necessitats de Cullera, fantàstic, estupendo. Ha suposat esforç, no? Perquè canviar coses, jugar un poquet en l'espai, és a dir, veure com arreglaven les celebracions i tot, però bueno, jo crec que s'ha fet en dignitat i per a nosaltres, pues, sempre obrir les portes de ta casa, com vos deia abans, no? Sempre costa, no? però en casa uno guarda sempre el millor, no? I per a nosaltres, pues, és un regal, no? Que la gent pugui entrar en aquest temple, que siga per veure aquesta funció de teatre, no? I més també el contingut que té, que és un contingut també de fe. Ha sigut molt important també per a nosaltres, i una alegria, sempre una alegria. L'alegria costa, du dificultats, però és a dir, és una alegria, pues, que jo pense que va donar molt de fruit, perquè el que ens costa sempre dona fruit. Cada vegada que eixim, no, i veure l'església plena, l'espectacle ple, pues és una alegria, no? És a dir, ens creix, això ens fa créixer, els actors i el veure tot el que suposa dins, fora, la gent que ve, que participa, tota la gent que ha participat en el muntatge. Jo crec que això ha sigut un regal. Camina, camina, has marxat un de la vida, has deixat tot el millor, el que hi és possible.
canyones son de ventes entre dalt. I ara ve la